Comença el curs i aplega una de les preocupacions per a moltes famílies. La factura que suposa haver de comprar llibres supera els 200 euros per alumne segons el curs. Per a lleugerir la despesa, en guany es posa en marxa des de l'Ajuntament un banc de llibres en nivell de secundària i batxillerat. Donada la situació de crisi que n'hi ha, el pues, que volem també és fomentar un poquet els valors de l'estalvi i del reciclatge i l'optimitzar aquests recursos com són els llibres de test que pues, any rere any es poden pues, aprofitar pues, per part de totes les famílies. La iniciativa és semblant a la que s'està aplicant a altres pobles com Torrent. Entre el dia 10 i el dia 7 es poden portar els llibres que ja no es necessiten i que estiguen en vigor i en bon estat. Es farà a l'aula polivalent de la Casa de la Cultura. Estos dies s'arreplegaran també les demandes dels veïns. Les persones que donen llibres tindran preferència a l'hora d'endur-se'n. Ho faran entre els dies 18 i 19. La resta entre el 20 i el 21. Hi ha tres categories que són donants, donants i receptors i receptors. I, ante tot, durant tot el mes, allà de tot el mes, tindran preferència aquells que, a banda de ser donants, pues, també eh, siguen receptors. L'Ajuntament s'adreça així a la iniciativa de Banc de Llibres anunciada enguany per la Conselleria d'Educació perquè els alumnes puguen reutilitzar els llibres que altres no necessiten.